Benvinguts a la ciutat d'Alacant. La veritat és que avui ens respecta fins i tot el temps, veritat? Això estava, jo crec que pactat també, no? Bé, la veritat és que som la veu que enllaça les comarques amb un somriure i la gent de Compromís no ens separa cap província, com bé sabeu, no ens separa cap província. El que fem és unir-nos i amb somriures unir comarques. Però hi ha una cosa molt clara que cal dir des del principi. Nosaltres som els primers que vam plantar cara al partit corrupte, al Partit Popular, i ho diu una sentència en este moment. Què diu la sentència? La sentència diu que les samarretes de Mònica Oltra deien veritats com a punys, Mònica. Veritats com a punys. Això diu la sentència. Hem plantat cara al Partit Popular, al partit corrupte. I és que hem plantat cara, som els primers que vam plantar cara al senyor Eduardo Zaplana, que ara està on havia d'haver estat feia molts anys, a la presó de Picassent. Hem plantat cara a José Joaquín Ripoll. Hem plantat cara a Francisco Camps, veritat? Perquè és veritat, la fiesta de los valencianos no acaba nunca. Però la fiesta corrupta del Partit Popular sí que acaba. On acaba? A Picassent, a Fontcalent, a la presó acaba la festa del Partit Popular. Hem plantat cara a molta més gent. Hem plantat cara a Rus. Hem plantat cara a Fabra, a Ripoll, a Costa, a Milagrosa Martínez. Permeteu-me que faci un descans, perquè és inacabable. És que és inacabable. Hem de parar a veure au i a persitar a tots els corruptes del Partit Popular. Hem plantat cara als alcaldes corruptes del Partit Popular, com el de Torrevieja. I els hem fet fora. I els hem fet fora. L'altre dia, César Sánchez, aquest senyor que és un déjà vu de Francisco Camps, que és una espècie de minicamps, veritat? No sé si m'enganya o no, li va dir a la premsa: oye, es que estoy harto de Compromís, pobret, es que estoy harto de Compromís, es que no puedo más. Clar que està harto de Compromís, i és que tots els polítics del partit corrupte estan hartos de Compromís, però hem vingut per a quedar-nos. I avui fa 3 anys del canvi i falta un any per a les eleccions, i és una cita molt important. Per tant, em sap greu que estigui harto de Compromís, però en la Diputació i en tot el país anem a continuar plantant cara al Partit Popular, plantant cara al partit corrupte i construint governs. La veritat és que el PP ens diu que la corrupció és cosa del passat, no? Però jo crec que és cosa, jo crec i crec que tots creiem que és cosa del present. I ho sabem bé la gent que estem a la Diputació d'Alacant. A la Diputació d'Alacant som un grup de 3 diputats de 31. Tinc els meus companys, als quals els dono la benvinguda i els agraeixo tot el treball, perquè normalment sóc jo el que parle, però darrere hi ha 3 diputats i un equip molt reduït, però que som de Compromís. I crec que hem aconseguit evitar una cosa, evitar el que sempre vol fer el Partit Popular, que és treure benefici propi de les institucions, no? Avui així veig a la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, un aplaudiment per a ella. Et volem agrair que estigues així, Maria Josep, perquè jo crec que tu saps perfectament que no podem confiar en el bipartidisme per a canviar absolutament res. Avui és 27 de maig de 2018. Penseu que és normal que la nostra lluita siga que la inversió que reben les persones als pobles no estigui condicionada per color polític del seu alcalde? El 27 de maig de 2018, que li tinguem que dir al Partit Popular i al Partit Socialista que les persones, la seva dignitat, no depèn del color polític d'un alcalde. I ens han intentat comprar, ens han intentat comprar, però nosaltres no ens venem, perquè una cosa vos dic, les persones que estem en les institucions, grans o xicotetes, sabem que podem canviar el món des d'aquestes institucions. I el nostre comportament, la nostra ètica, és clau. I per tant, no ens venem. I sabeu què és el pitjor de la Diputació d'Alacant? Com maltracten a les nostres alcaldesses i als nostres alcaldes. Al final, les nostres regidores i els nostres regidors són l'essència de Compromís. Són les persones que donen la cara a peu de carrer, que porten el canvi al carrer, que ens defensen i mereixen tot el nostre respecte. Hi ha una altra cosa que ens diferencia, també, veritat? I és que nosaltres, a diferència de Ciudadanos i Podemos, quan guanyem les eleccions, quan traiem un bon resultat, governem i donem la cara. No ens quedem a l'oposició, no som un partit de l'abstenció estratègica, som un partit que és capaç d'assumir, per exemple, la Conselleria d'Educació amb més de 50.000 treballadors. I donem la cara, i assumim responsabilitats, i hem vingut a guanyar i a governar. Que quede molt clar, a guanyar i a governar. Molta gent pensa que de Pego a Callosa de Segura potser governem en pocs llocs.
Però és que governem en més del 60% de municipis, escolteu, en més del 60% de municipis estem governant en les comarques d'Alacant. Som un exèrcit de persones que torna a situar la vocació política, i això és molt important, la vocació política en el centre de la política. I això és molt important, i això és el que fan les nostres regidores, els nostres regidors, els nostres alcaldes, les nostres alcaldesses. Vaig a citar alguns d'ells, perquè crec que el nostre paper en la Diputació, el meu paper concretament, és defensar els nostres alcaldes i alcaldesses, a tots, sigui quin sigui el seu color polític, no? Per exemple, no sé si està per ací l'alcalde d'Orba. L'he vist abans, no sé si... Mira, està allí. Un aplaudiment per a l'alcalde d'Orba. Han aconseguit ser un municipi referent en la recollida de residus a tota Europa. Han passat del 15% de residus reciclats al 85% en 2 anys i mig. Al 85%. Penseu... Al 85%. Penseu que la llei preveu que al 2020 els municipis arriben al 50%. I amb alcaldes i regidors i regidores com Ignasi, ja ho estem doblant pràcticament. Moltes gràcies, Ignasi, pel teu treball. Les alcaldesses de Gata i Alcalalí, per exemple, han guanyat les eleccions, la gent ha votat canvi. I què han fet els alcaldes del Partit Popular? Què han fet? Doncs els han xufat la Diputació. Per a què? Per a fer-los la punyeta. A les alcaldesses de Gata i Alcalalí, on, per cert, juntament amb el PSOE, els han retirat completament el sou. A les nostres alcaldesses de Gata i Alcalalí. I què han fet elles? Doncs se'n van a treballar, i quan acaben la faena se'n van a l'Ajuntament a dignificar la política. I això és el que fem. I això és el que ens diferencia. Moltes gràcies, Magda. Moltes gràcies, Maribel. A Callosa en Sarrià, a Callosa en Sarrià, on els temporals de fa un any pràcticament van destruir la collita. Com ha lluitat aquests regidors, Pep, el seu alcalde, per aconseguir ajudes, per recuperar el poble. Moltes gràcies, Pep, també. Hi ha molts pobles molt propers de Callosa, Altea, on el seu alcalde, Jaume, no sé si està per ací també, crec que l'he vist, Jaume. Jaume, què tal? Jo la teníem a preguntar. Tu dorms? És veritat. Crec que he parlat fins a 4 vegades al dia amb Jaume, no? El Partit Popular va deixar Altea en la ruïna, veritat, alcalde, en la ruïna, i ja pràcticament han recuperat econòmicament el poble. I fa goig a l'Altea. Moltes gràcies, Jaume, moltes gràcies, Imma, moltes gràcies, Maria. Ens representeu. Quan governem i quan no governem, que veus amb este nom, Josep Vigorra, a Benidorm, que farà un gran paper l'any vinent, o la Vila, amb Josep, amb tots els companys de la Vila, també, moltes gràcies. O a Muro, conseller, vas fer un gran paper com a alcalde de Muro, però t'he de dir una cosa. La teua substituta, Jacqueline, ho està fent perfectament. És un poble referent en participació. És un poble que està renovant les infraestructures, com el Trinquet, que ha pagat tot amb fons municipals, o que està potenciant les polítiques inclusives. Jacqueline, moltes gràcies. Molt bé. Deixeu-me agafar aire, perquè és que hem fet moltes coses als pobles, veritat? Bé, també a l'Alacantí, agost. Per cert, Jacqueline, deixem-ho explicar, és una de les alcaldesses que va rebre una telefonada amb l'extorsió de dir-li que o retiràvem la denúncia de les subvencions a dites vicepresidents o es quedaria sense un euro. Una cosa vull dir-te, no permetrem la gent de Compromís que les persones de Muro es queden sense subvencions perquè els corruptes del Partit Popular ens amenacen. No ho permetrem. O Agost, l'alcalde d'Agost, Lluís, moltes gràcies, que heu fet... Sou referència en accessibilitat. Moltes gràcies també. També va rebre l'extorsió d'un diputat del Partit Popular. Veritat, no permetrem que vos quedeu sense un sol euro. O Campello, que des del minut 1 està governant en minoria i fent una tasca digníssima. Moltes gràcies, Benja. Moltes gràcies, Cíntia. A Sant Joan, a l'Alacantí, on heu renovat la comarcal, i fa goig la nova comarcal de l'Alacantí. Moltes gràcies pel vostre treball. I no només això, quan vas a Viar, la frase política de base, Joanjo, l'han feta per a tu, parlant amb les persones, escoltant. Moltes gràcies pel teu treball, també. A Banyeres, Josep, porta una setmana de cap per a renovar el centre. Josep, que saluda, aplaudim-lo també. Per a renovar el centre d'atenció amb malalts d'Alzheimer. També va rebre els xantatges de la Diputació, Josep. Moltíssimes gràcies. O en la Vega Baja, nunca una comarca ha sido tan maltratada por un partido como el Partido Corrupto, lo que han robado en la Vega Baja. Y hay que decírselo bien claro, solo en la Vega Baja haremos más colegios en 4 años que hacía el Partido Popular
en todo el territorio valenciano, en todo el territorio valenciano. Y esa es la verdad. Y se puede decir en muchas lenguas, pero está muy claro, donde antes se robava, ahora se invierte, on abans se robava, ahora se invertís. Moltes gràcies, companys d'Oriola i de la Vega Baja. Bé, no puc citar a tothom, tinc un límit de temps, perdoneu-me, però feu-me cas que estem molt agraïts i que patim molt amb vosaltres i estem molt orgullosos del vostre treball. En definitiva, alcaldes, alcaldesses, persones, a nosaltres mai ningú ens ha regalat res, veritat? Ara estem governant, però quants anys hem estat sense recursos, només per la nostra convicció, per les nostres idees, fent política, i aquest és el nostre ADN. Aquest és el nostre ADN. Una cosa vos dic, una frase molt important. Si fem el que sempre hem fet, som imparables. Som imparables. Suposo que m'haureu oblidat algú. Disculpeu, en la pròxima vos citaré a tots. Bon dia. Què tal? Un aplaudimiento para José, aquí. Un aplauso. Bé, en definitiva, la gent de Compromís del País Valencià, heu de saber una cosa, que la gent d'Alacant, que la gent del sud, anem a per totes, ens deixarem la pell, que som imprescindibles, Mònica, per a fer-te presidenta de la Generalitat. Consellers. Consellers, conselleres, vicepresidenta, així estem, el sud, preparats per a guanyar i per a governar. Una cosa està clara, si seguim fent el que sempre hem fet, som imparables. Moltes gràcies. Gràcies.